Esteu veient, descobreix la tardor en Alcoi. Rutes guiades durant setembre i octubre de forma gratuïta per a conèixer el que és Alcoi, les distintes modalitats turístiques que té Alcoi, i estem en la Turistinfo per a que la regidora de turisme, Lorena Zamorano, ens conte un poquet de què van aquestes rutes, perquè hi ha gent que no les coneix. Ora, Lorena, conta'ns un poquet per damunt. Quantes rutes hi ha? Per què heu pensat aquest tipus de rutes? Conta'ns. Sí, bé, són 5 rutes que venen fent-se des d'aquest estiu, van a començar en juliol, i ara el que hem fet és adaptar-ne, bueno, una nova i adaptar-ne una que ja hi havia, i la idea és fomentar que el turisme, que, bueno, que en estiu ve a la costa, pues, vulgui passar una estoneta entre nosaltres i conèixer la ciutat. I a poc a poc crear també interès per a aquesta gent no siga només que vinga a passar el dia, sinó que vinga a quedar-se, que vinga a quedar-se un parell de dies o tres i que coneguen no sols el coll sinó el voltant, que té molts recursos. I bueno, es va començar en estiu, això va ser a través d'una subvenció, vam sol·licitar una subvenció i ens la van concedir, el guia el van contratar a través del Cerver, i ha donat molt bon resultat i per això hem volgut continuar també en el que queda d'any, els mesos de la tardor i a l'hivern. Per això adaptarem les rutes, perquè clar, el temps no és el mateix ni els horaris són els mateixos, però bueno, ja s'ha desplaçat el tipus de públic que podia vindre de costa, perquè ara ja no són mesos d'omplir els hotels de costa, però sí que és de veres que així hi ha una població de residents estrangers que viuen tot l'any i aprofiten l'estiu per tornar-se'n a la seva terra, als seus països d'origen, però ara tornen. I bueno, pensem que també poden ser interessant per a aquestes persones que regressen ara i que durant l'estiu no han conegut aquesta iniciativa. Parlem en concret de cada una d'elles. El COI en temps de guerra. Què és el que poden veure els turistes en aquesta ruta? Sí, bueno, pues és una ruta creada i pensada per bueno, pues ensenyar el que va passar durant la Guerra Civil a tant als alcoians, perquè aquestes rutes normalment venen plenes de conciutadans nostres. I bueno, el que va ser la ciutat, el per què, els moviments, tot el que va passar en aquell moment. I acaba aquesta ruta en concret en el refugi de Cervantes, com a mostra més o menys evident del que va ocórrer. Allí qui ha pogut visitar, pues, n'hi ha una petita exposició i n'hi ha inclús un vídeo de gent que actualment viu i que ens ha contat el seu testimoni de lo que va viure, eren xicotets en aquell moment, de lo que va viure i com es vivia en aquell moment. Crec que és una ruta molt interessant perquè ens fa conèixer d'on venim i on no tenim que tornar, clar. Aquesta ruta és tots els dilluns? Sí, és dilluns de matí de 11 a 1. De 11 a 1. La cita, com totes, és a Turistinfo i bueno, bé, poden inscriure's venint ací, trucant per telèfon o en la web de la Turistinfo, que és www.alcoiturismo.com, i allí s'enllacen en la web de reserves. Una altra ruta, Alcoi a través de la seva història. Hem conegut la història en aquest temps de guerra, així que és el que podem trobar. Així és més la història medieval, és una visita per les muralles, per bueno, la ciutat medieval que encara ens queden restos. Esta sí que és, pràcticament és la que hi havia, que s'anomenava, en estiu la vam anomenar Alcoi, Puentes, la ciutat de los Puentes, que la gent pensem, és la que més fluixeta va anar perquè pensem que va ser per el nom, perquè la gent identificava lo de los puentes com la volta als ponts. I entonces, massa volta, claro, massa caminant. Claro, i entonces jo crec que la gent ho veia tan fàcil que pensava, bueno, la volta als ponts ja la pegue jo soles. Ja, I volent utilitzar pues això, l'orografia del coll i aquest punt diferencial que són els ponts, pues crec que ho vam errar. Han canviat el nom perquè la gent pues, pense i claro, que pense si que és el que és. Si detecteu alguna cosa que no funciona... Anem corregint, clar, això es tracta. Esta en concret són els divendres, també en el mateix horari, d'11 a 1, i bé, les reserves en la Turistinfo. Clar. Són grups limitats, en tots els casos de màxim 50 persones. 50. A voltes
s'han apuntat 52, 53 i el grup ha sigut igual, però el que s'intenta és que sigui un grup més o menys reduït perquè com n'hi ha un únic guia perquè puguen escoltar tots i que no es faci complicat. Hi ha un límit de que s'ha d'omplir? És a dir, si s'apunten 5 persones sols? No, ix 5 persones, sí. Que quede clar per a la gent que vinga que tindran la ruta. I en una persona ix la ruta, sí. Perfecte. Ruta Europea del Modernisme. Bé, el modernisme del COI, que s'ha de conèixer. S'ha de conèixer i, a més, formem part. Jo crec que és una de les coses que busca més la gent de fora, no? Sí, és la que més plena va. Hem triat la del cementeri, però la del cementeri de persones del COI, que se té molt d'interès. Aquesta és la que més s'ompli per part de visitants de fora. Què és el que poden conèixer en aquesta ruta? Quins llocs? Bàsicament es porten carrer Sant Llorenç, carrer Sant Nicolau i són l'arquitectura molt evident d'aquesta corrent arquitectònica i es expliquen també la història del per què, com va sorgir en Alcoi, demà de qui va sorgir i ja el dic, és la que més afluència té de gent de fora. Sí, perquè a més formem part de la Ruta Europea del Modernisme i molta gent, sobretot catalans, que allí també n'hi ha molta tradició i molta... venen buscant aquesta ruta. I sempre has dit que amb un guia. Sí, sempre. Un guia que és el que compta, si fa falta algú, pregunta, el guia contesta i... Sí. Les explicacions són en castellà perquè, com bé dic, estan enfocats al turisme, però això no dona que, si hi ha algun anglès i n'hi ha que fer el guia, s'adapta i en valencià, si algú pregunta, també s'adapta. Però s'ha elegit aquest idioma, evidentment, perquè és el que el turista pot conèixer. Que agarra més. La ciutat adormida. Tenim la ruta pel cementeri. I això és la del cementeri. Que, com ja ens has dit, és la que més busca la gent d'ací del COI, no? Sí. Gent de fora com a curiositat, però la gent del COI és la que més sol·licita. I és una altra forma de veure el cementeri, que no siga toixants i pujar-hi. Que no siga el típic d'anar a veure el teu propi familiar, per exemple. Clar, i a més que n'hi ha art en el cementeri, clar, no ho aprecies, fins que no el diuen i t'obrin i n'hi ha èpoques que es poden diferenciar per els enterraments i tenen una explicació i un context històric del per què. I això tu vas i no el dones compte fins que algú el fa obrir els ulls i al final tot és cultura. Sí. De veres, eixa, la d'abans, crec que no ho han dit, els dissabtes de 11 a 1? De 11 a 1 la ruta, sí, la del modernisme de 11 a 1 i la de la ciutat dormida els dissabtes també de 6 a 8 de la vesprada. Eixa de la vesprada. Sí, que ara en estiu encara era de dia, però ara... Sí, ha començat a portar. Que també està bé eixa visita... Quan cau... Sí, crea un poc de morbo per a la gent també això d'estar a fosques allí. Sí. Per últim, respira la Font Roja. Respira la Font Roja... Aquesta ja s'allunyem un poquet, però encara es quedem així al coll. Sí. Què és el que fem en respirar la Font Roja? Doncs és natura, és conèixer el nostre voltant natural, el nostre benvolgut parc de la Font Roja, de la mà d'un guia, que va contant-nos també els recursos que podem veure, el per què, i jo crec que està també... A la Font Roja ve molta gent que no passa per la Turis, perquè la Font Roja la coneix moltíssima gent, és un parc natural i van directament, però la gent que no... A través d'això, perquè del COI sí que venen poca gent, perquè tu puges i ja està, ja ho coneixem tots, no? Però aquesta sí que a través de la visita guia, molts de fora venen a això. No es conformen només en anar i veure, sinó que volen una explicació i d'aquesta manera tenen les dues coses. Caminen molt, així vull dir, pugen molt de tros o...? No, crec que és des d'allí. És des d'allí? És des del centre, sí, des del centre d'informació que hi ha allí en l'edifici i sent d'allí. I és l'única ruta que no és d'ací de la Turis. Tenim de tot, no? Un poc de tot. I més que podríem, perquè recursos en el COI n'hi ha estos i molts més, però bueno... Teniu pensat, perquè aquestes són per la tardor, teniu pensat ja per a hivern modificar alguna? Doncs alguna anirem a introduir, alguna també per el fred que fa, igual la de les nits la canviem perquè hem d'introduir el nostre tema fonamental, que és el Nadal, que en companyia de les festes de Sant Jordi són els dos hitos
que marquen així l'època turística. Ja adelantes que Nadal tindrà protagonisme en aquestes rutes. Sí, sí, la idea és aquesta. La idea és aquesta. També en el període de Nadal s'obri el Museu del Nadal, fem activitats al Museu del Nadal, i sobretot també la idea és un poc com venen molts xiquets de col·legis, fa molt fred, van a veure el Tirisiti i després estàs pel carrer, doncs alguna cosa tens que oferir perquè no estiguem pobrets. Sí. I la idea és un poc introduir el tema del Nadal i rutes. I a més el Nadal al Collà té moltes característiques úniques. Clar, no? Clar. Algo farem, però al voltant del Nadal segurament que sí. Ens quedem en això, que d'ací uns mesos, d'ací sí, molt poquet, ja coneixerem aquestes rutes. Sí, sí. Moltes gràcies per haver-nos contat aquestes rutes. I ja sabeu que teniu que vindre a la Turistinfo, informar-vos i qualsevol d'aquestes 5 rutes a la tardor, vindre i veureu com no s'arrepentireu de qualsevol d'elles.